Ajudada pels misteriosos poders màgics d'en Chichiri, la sacerdotessa de Suzaku es va poder comunicar amb el captiu Tamahome i van organitzar la seva fugida del país de Kuto. Però en Nakago, un guerrer de les 7 constel·lacions de Seiryu, va dur a terme un complot malèfic per desgavellar els seus plans. I així, quan la Miyaka, juntament amb en Chichiri i en Tezuki, van arribar al lloc establert per la trobada per esperar en Tamahome, la seva espera va ser molt llarga. Yui, feia molt de temps, oi, Miyaka? El general Nakago se'ls va plantar al davant amb un regiment de soldats, juntament amb la Yui, la sacerdotessa de Seiryu. L'amor esquinçat. Sembla que hagi passat molt de temps, Miyaka. Tens bon aspecte. Yui, què hi fas tu aquí? Idiotes! Heu fet tant de soroll que la vostra arribada era evident. Miyaka, vinga enrere! Ràbia sagrada! Foc! O sigui que tu ets en Tezuki. Ja és ben trist, ja, que no pugueu fer servir els seus poders dins la barrera que jo he creat. Bé, doncs, qui serà el primer de morir? Nakago, espera't! Quina gràcia té matar-los directament. Gairebé mai no tenim convidats. Per què no els fem els honors? Com vostè digui. Per què, Yui? Porteu-los a la masmorra. Miyaka! Chichiri, Tezuki, correu de pressa! No, no et deixarem aquí. Correu! Quin parell de rucs, no podran fugir de la barrera. Han de ser en algun lloc del palau. Vinga, busqueu-los. Tinent, tu porta la noia a la masmorra. Sí, senyor! Yui, on és en Tamahome, sisplau, digue'm on és! No ho sé. Dormint a la seva habitació, suposo. No, això no pot ser, m'ho va prometre! Vinga! Em va dir que m'esperaria sota l'arbre! M'ho va prometre! Tamahome! Tamahome! Nakago, vull que em diguis què se n'ha fet d'en Tamahome. Aquella píndola era verinosa, oi que sí? No cal que s'amoïni, sacerdotessa Yui. L'he tractat amb totes les contemplacions, tal com cal. Vull silenci aquí dins. Això sí que no pot passar! Tamahome, que em sents? On ets? Silenci! Vigila-la! Sí. Què faré ara? En Tamahome deu estar tancat en algun lloc d'aquí. L'he de buscar. Necessito en Chichiri i en Tezuki. Feia molt de temps. La Yui té la veu freda i seca i els ulls entelats, morts. De debò que no hi ha cap manera de poder tornar al que érem abans.